El final de les pròrrogues forçoses arribarà d'una manera lenta i progressiva. Segons assegura l'Administració General, la desintervenció començarà pels contractes més antics i inclourà topalls màxims al preu per metre quadrat per evitar increments excessius. Tot això ho ha anunciat el mandatari, Xavier Espot, durant l'emissió d'una nova edició del Cap de Govern Respon, on l'habitatge va tornar a ser el tema central. Espot ha recordat que des del 2019 més del 80% de la població ha estat protegida per les pròrrogues de lloguer, una mesura que ell mateix descriu com una tirita, útil a curt termini, però que desincentiva els propietaris a posar pisos al mercat. Per això mateix defensa que la desintervenció, que començarà el 2027, és necessària però complexa i s'haurà de fer amb molta prudència. Paral·lelament, el govern impulsa un nou programa d'ajuts a la compra que es pot mantenir, que és més ambiciós que l'anterior, un pla que permet que el govern assumeixi part del préstec hipotecari per facilitar que cada vegada més persones passin del lloguer a la propietat. Les accions, diu Espot, tenen un doble objectiu: protegir els llogaters i alhora aconseguir que més gent pugui accedir a un habitatge propi. I tu, confies que l'aixecament de les pròrrogues es farà amb garanties o creus que tensionarà encara més els lloguers? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.